tarda a tothom. Primer que res, donar les gràcies per aquest premi, que per tots els que treballem al Servei de Recursos Informàtics és molt especial perquè porta el nom del nostre company Javi. Després també voldria excusar l'absència del nostre company Bogdan, que està fora amb un curs i no ha pogut venir. El projecte que vam presentar als Premis del Consell Social va ser una base de dades d'avaluadors externs per avaluar propostes de diversos tipus. Fins ara s'ha utilitzat en dues convocatòries del programa Martí Francesco Fan per avaluar candidatures de contractes predoctorals. Fins ara l'experiència que tenim ha estat molt bona perquè ha donat bons resultats i no ha donat massa incidències. Actualment, a qualsevol convocatòria amb concurrència pública, com ara posicions d'investigadors predoctorals, postdoctorals, projectes de recerca, cada cop se'ns exigeix més que realitzem, que hi hagi una avaluació externa, ja que això fa que el procés sigui molt més transparent. Per altra banda, també és un requisit per part de la Comissió Europea dins la seva estratègia de recursos humans per a investigadors. Addicionalment, la convocatòria Martí Francesco Fan, que tenia una part de finançament de la Unió Europea, ens exigia que hi hagués una avaluació externa dels possibles candidats. Aquí, quan vam arribar a aquest punt, teníem dues opcions. La primera era contractar l'avaluació amb un organisme extern com AGAUR o ANECA o desenvolupar una base de dades pròpia. Finalment vam decidir implementar una base de dades pròpia perquè, bueno, per uns motius que explicaré a continuació. Realment l'econòmic no és el primer. Un dels motius pels quals finalment vam decidir fer això sí que era l'econòmic, però no era el principal. Bàsicament, amb la base de dades aquesta d'avaluadors propis vam reduir el cost de l'avaluació amb un 38,5%. Això representa l'any 2017 uns 18.000 euros i l'any 2018 uns 37.000. Que són imports importants, però el motiu principal que ens va fer crear aquesta base de dades d'avaluadors externs i no contractar amb un organisme extern per realitzar l'avaluació era el temps, perquè el cost que demanava AGAUR per realitzar l'avaluació al 2017 pujava a 50.000 euros i al 2018 97.000. Això feia necessari convocar un concurs públic per adjudicar aquesta avaluació, i això ens feia que el temps se'ns anés a més de 7 mesos per tenir l'avaluació, i no teníem prou temps, i per tant vam decidir muntar aquesta base de dades d'avaluadors externs, i en un mes vam aconseguir tenir les avaluacions fetes i a temps per a que els contractats poguessin incorporar-se a la data que estava prevista, que era octubre de 2017. Per altra banda, tenir una base de dades pròpia ens permetia molta més flexibilitat, sobretot en casos d'increments forts del nombre de candidats. Per exemple, al 2017 vam tenir 256 candidats i al 2018 ne vam tindre 485. Si haguéssim subcontractat l'avaluació amb un organisme extern, no haguéssim tingut la flexibilitat de poder contractar més avaluadors i assignar-los les candidatures a avaluar. Per altra banda, com que la base de dades d'avaluadors és molt flexible, ens permetia que els resultats de les avaluacions fossin molt més acurats al que realment nosaltres necessitàvem. Per altra banda, això també ens va permetre definir un procés totalment online amb el qual no vam generar gens de paper, cosa que el medi ambient suposo que agrairà. Però finalment, com ja he dit abans, aquesta base de dades s'ha utilitzat en dues convocatòries del programa Martí Francesco Fan, on 160 experts
de més de 30 països han avaluat 740 candidats generant 2.220 avaluacions. El que fèiem era que cada candidat era avaluat per tres avaluadors diferents, de manera que podíem fer una mitjana i, clar, deixar tota la responsabilitat en un de sol hagués pogut fer que un candidat quedés perjudicat. D'aquesta manera, l'avaluació creiem que era molt més justa. El funcionament de l'eina, ara explicaré el funcionament de l'eina, que primer els gestors, o informàtics o gestors tècnics de l'oficina de suport a la recerca, defineix, configuren l'eina. L'eina és molt flexible i permet configurar molta informació, com per exemple quina informació demanarem als avaluadors, quins criteris d'avaluació definirem, quin pes té cada criteri, quines preguntes han de respondre els avaluadors sobre cada criteri. Això és molt flexible i ho podem adaptar concretament al tipus de convocatòria que volem avaluar. Després vam fer certa publicitat a portals de recerca i també els investigadors principals dels projectes també van fer difusió als seus contactes i els avaluadors es podien registrar a la plataforma, proporcionaven les seves dades personals, científiques i el seu currículum i després els avaluadors també deien de quines àrees eren experts. Un avaluador podia ser expert d'una àrea o de diverses. Les àrees d'expertesa que té predefinides l'aplicació també són configurables i si, per exemple, en unes propostes que hem d'avaluar només necessitem avaluadors de tres àrees, doncs només demanarem avaluadors per aquestes tres àrees, no per totes les àrees que tenim a la universitat. Després, un cop s'ha validat la informació dels avaluadors, ja se'ls pot assignar feina per fer. Els gestors assignen currículums als avaluadors i ells els avaluen. Els avaluadors poden veure tota la documentació dels candidats i d'aquesta manera fan l'avaluació. I els gestors al mateix temps poden controlar si els avaluadors estan fent la feina o no. En algun cas vam tindre un problema que un avaluador no va poder fer la feina i ràpidament ho vam detectar i vam poder passar-li aquesta feina a un altre avaluador. Bueno, aquí finalment he posat algunes pantalles de l'aplicació. Aquesta és la pantalla que veuen només entrar, que aquí clarament poden veure quanta informació els hi falta per entrar. De qualsevol dels apartats que tenim definits, ells poden veure si els hi falta informació i si no els hi falta. Després, a la part superior dreta, hi ha un botó que posa Check Form, que si apretaven aquí els hi deia exactament quins camps els hi feien falta per omplir. Després aquí podem veure la selecció de les àrees d'expertesa que podien seleccionar els experts i després quan ja tenien feina assignada els hi apareixia la pestanya nova aquesta d'Evaluation on podien veure totes les propostes que tenien per avaluar. En qualsevol moment podem veure per cadascuna de les propostes en quin estat està, si ja està enviada l'avaluació, si encara falta informació per entrar. També els hi vam posar unes pantalles d'ajuda on els ajudàvem a poder definir com triar una puntuació. Les puntuacions estaven definides de 0 a 5 i els hi dèiem com havia de ser aquesta proposta per donar-li una puntuació a una altra. I finalment aquí era la pantalla on feien l'avaluació, on per cada criteri podíem veure quina era la puntuació màxima, quin pes tenia aquest criteri sobre la nota total i quin era el llindar sobre el qual se definia si aquella avaluació passava o no passava. En aquest cas, com a mínim havien de treure un 3. Si amb aquest criteri el candidat treia menys d'un 3, ja estava desestimat. I finalment vam pensar algunes unitats de la universitat que també podrien fer servir aquesta aplicació. Se podria fer servir a les convocatòries Martí Franquès, postdoctoral i predoctoral de l'Oficina de Suport a la Recerca i el Servei de Recursos Humans, altres convocatòries internes de recerca, de projectes o el que sigui, la convocatòria de projectes d'innovació docent de l'ICE,
que també presenten uns projectes i podrien necessitar una valoració externa, o convocatòries que convoca l'escola de doctorat. I això és tot. Moltes gràcies.